Hola a tots i totes. Avui us porto un tutorial amb el que avui farem un efecte especial de fotografia. Treballarem amb el programa GIMP i l'objectiu és aconseguir una cosa com aquesta, és a dir, pintar-nos una espasa làser. Per començar, per poder fer això, el primer que necessitem és obrir el GIMP i, evidentment, obrir una fotografia, la que hàgim escollit per fer aquest efecte. En aquest cas, és aquesta que teniu aquí al davant, en el meu cas. Molt bé, el que farem és seleccionar aquesta zona, on hi ha el bastó, i hi dibuixarem una espasa làser. La primera cosa que necessitem és, per no treballar sobre aquesta capa, és crear una capa nova. El fet de crear una capa nova, veiem, aquí creem una capa nova, l'amplada i l'alçada per defecte ens donarà la mateixa de la fotografia i ens proposa transparència perquè es vegi el fons, que en aquest moment serà aquesta, ¿vale? I diem acceptar i tenim una nova capa. Sembla que no hagi canviat res, però veureu que a mesura que anem avançant que sí que van canviant les coses. La fotografia original ha quedat com a capa de fons i ara tinc una capa nova sobre la qual treballarem. En aquesta capa nova el que anem a fer és seleccionar la zona del bastó per crear l'espasa làser. Per fer això necessitem aquesta eina, que jo ja la tinc seleccionada, que és l'eina de selecció lliure. I anem a seleccionar aquesta zona, que serà poligonal. Ara com ara, en la nostra imatge ens queda una miqueta lluny, el que fem és ficar-hi una miqueta de zoom, apropar-nos i centrar una miqueta la zona de treball. I ara que ja la tenim centrada, començarem per la part d'aquí dalt, per agafar ben bé el bastó i comencem clicant aquí dalt. Un cop hàgim clicat a dalt, ens anem a la zona de baix, a prop de les mans, i farem el segon clic. Ara, a l'altre costat de les mans, una miqueta obert per cobrir també la part de dalt. Ara tornem a pujar fins aquí, mirant que tapem tot això, i l'última d'elles la tornem a ficar dins de l'última selecció, i ara veieu que tenim aquesta zona seleccionada. Molt bé, amb això seleccionat, cliquem a sobre de la selecció amb el botó dret del ratolí i busquem a l'editar, i a l'editar hi hem de ficar rellenar con color de fondo. I ja ens està, ja ens ho ha buidat. Això de fet ja sembla una miqueta un petit sable làser perquè hem tret el que hi havia. De fet el que hem fet és crear una capa blanca, que la resta és transparent però aquesta no. I ara ja tenim aquesta primera part preparada. Anem a treure la selecció, per tant seleccionem aquí, cliquem a no res i veieu que desapareix la selecció. Molt bé, encara que aquí hi ha una part que sembla que es vegi, després com que hi farem alguna acció més, ja pràcticament desapareixerà això. Per tant, ara fixem-nos-hi, tenim la capa de fons, que si la veiem, si la traiem, desapareix això, i la capa nova, que si la traiem, evidentment és el sable làser que hem posat i per tant recuperem el fons només. Tenim això a sobre de l'espasa, del bastó, i ara podem treballar sobre aquesta. Amb la capa nova seleccionada, ara el que anem a fer és l'aura, la sombra al voltant d'un determinat color. Per fer això anem a filtres i hem d'anar a llums i ombres i anem a fer una sombra arrojada. Se'ns obre aquesta pestanya i ara el que farem és desplaçament en X i desplaçament en Y els hem de deixar 0. El desenfoc jo el poso a 80, podeu provar altres variacions i després ja anirem variant. El deixarem en 80, el color jo he escollit el verd, l'opacitat l'he posat al 100 total i això ha de quedar seleccionat del tot, no hem de redimensionar perquè si no ens pot deformar la imatge. I per tant ara li donem a acceptar. Ella ho crea i si us fixeu ha aparegut una ombra verda al voltant de la nostra espasa. El que passa és que és molt tènue. Anem a veure com podem ampliar aquest efecte. Mirem ara la zona de capes i veureu que teníem la capa nova que havíem creat abans, teníem la capa de fons i ha aparegut la nova capa del Drop Shadow, que és l'encarregada de fer aquesta selecció. Si cliquem sobre Drop Shadows amb el botó dret seleccionat, ara anem a duplicar la capa i veureu que s'ha intensificat una mica. Jo en aquest cas ho tornaré a fer i encara ho tindrem més intensificat. I veiem ara una ombra verda realment marcada. Molt bé, ens han aparegut per tant 3 capes Drop Shadow. El que faré és combinar-les totes, cliquem a combinar hacia abajo i em quedarà una única capa Drop Shadow
amb aquesta intensitat més forta que hem aconseguit. Però ara hi ha un problema i és que la sombra és interessant, però hi ha una línia molt marcada entre la separació de la part blanca i de la part verda. Com podem millorar això? Doncs cliquem a la capa que és només la nova capa que havíem dit, que en realitat és només la part blanca, i l'anem a desenfocar. Per fer això també hem de clicar filtres i ara anem a desenfocar, i de tots els que ens proposa agafarem el desenfoc gaussià, que és l'últim. Com podeu veure, ara tinc aquí la zona de l'espasa. Anem a veure, si la baixem a 0, aquí a horitzontal i a vertical, veiem que la zona, si no veieu aquesta zona en el vostre cas, moveu-vos per aquí fins que trobeu una zona de l'espasa. Si això està a 0, com podeu veure, no hi ha cap tipus de desenfoc. És el fet d'augmentar el desenfoc el que ens va creant l'efecte. El pujarem, en el meu cas, fins a 15. Podeu variar i vosaltres canviar aquests números. Podeu jugar amb aquests números. I si ara li dic acceptar, veieu que s'està realitzant el procés aquí a la part de baix, ens esperem i el resultat final és aquest. I ja hem creat una espasa làser en les nostres mans. Un cop fet això, simplement anem a guardar, perdoneu, abans de guardar, un cop fet això, veieu que encara tenim les 3 capes i el que farem és combinar cap avall de tal manera que ens en quedi una única de capa. Ara ja tenim l'única capa, vale? I ara sí, ara ja anem a guardar la imatge i li diem sable làser, li diem on volem guardar-ho, jo canviaré la carpeta, per exemple la posarem a l'escriptori, vale? I ara li diem guardar. Ens preguntarà això perquè l'estem guardant com a JPEG i ha de fer exportar unes determinades dades i, a més, ara sí que ens guardarà com a JPEG. Molt bé, després d'haver fet això, ja la tenim guardada, podem tancar el GIMP i ara anem a veure aquesta imatge que hem creat, que en teoria ara està aquí a l'escriptori. Aquí. La cliquem 2 cops i ens l'ensenya. I ara tenim la nostra fotografia trucada amb l'aspecte de que tenim una espasa làser a les mans. Un cop hàgiu acabat amb això, simplement farem com sempre i és deixar la nostra activitat en la carpeta de xarxa. Per tant, després de fer això, jo ara no us ho puc ensenyar, però com sempre obriu l'ordinador i a l'ordinador aquí dalt aneu a la carpeta de sempre, antibarra, sec, -infor, -serp, i allà dins a la vostra carpeta d'usuaris, a la vostra carpeta de classe, a la vostra carpeta ja personal, allà em deixeu la imatge amb el vostre sable làser. Espero que us vagi molt bé la pràctica. Adeu.